l'horitzó. Per uns, un punt llunyà que sembla fora de l'abast. Per nosaltres, un demà que comença avui. Al Port de Barcelona tenim com a horitzó el 2030. Un horitzó que impulsarà la prosperitat al territori i continuarà connectant el nostre teixit econòmic amb més de 200 ports d'arreu del món. Perquè aquí, cada dia, 40.000 persones desenvolupen la seva activitat professional en un port tan diversificat com la societat que volem servir. Obrim l'horitzó al nostre comerç i a la nostra indústria. I som la porta d'entrada de productes i matèries primeres. I també la sortida a l'exterior del nostre teixit productiu. Es pot mirar l'horitzó i no veure-hi res. Però nosaltres veiem el futur. Amb la Copa Amèrica hem engegat una transformació del Port Vell només comparable amb la dels Jocs Olímpics. El nostre horitzó unirà molts espais de la ciutat. Convertirà carrers en portes al mar. Consolidarà el Port Vell com un espai emblemàtic de Barcelona i ens obrirà encara més a la gent. El Port de Barcelona és el node logístic principal de la Mediterrània, però anirem més enllà. Navegarem cap a un horitzó d'innovació, vector d'identitat del Port de Barcelona i del conjunt de la ciutat amb les eines per fer-ho possible. El Port Vell es consolidarà com a un hub d'innovació amb empreses que se sumaran a l'ecosistema actual. I l'economia blava serà la identitat de la nostra comunitat empresarial. El nostre far serà el Blue Tech Port, als Tinglados de Sant Bertran. El projecte que reafirmarà el port com un model internacional per a empreses pioneres, startups, centres de formació i institucions marítimes internacionals. Un nou epicentre de l'emprenedoria i la captació de talent per la ciutat. Sí, el 2030 és el nostre horitzó, però no podem evitar mirar més enllà. Posem el rumb cap a un port climàticament neutre per fer front a l'emergència climàtica. Un repte que ens demana fixar la vista en el futur per donar solucions en el present. Solucions revolucionàries com l'electrificació dels molls per endollar els vaixells i subministrar-los energia verda. Si fins ara els vaixells havien de mantenir els motors engegats, fet que generava emissions sobre la ciutat, ara podran apagar-los, de manera que millorarà la qualitat de l'aire i lluitarem contra el canvi climàtic. Però no ens quedem aquí. En el nostre horitzó hi ha moltes més coses. Hi ha energia solar, que ens convertirà en una de les principals àrees de generació d'energia fotovoltaica sobre sostre del món. Ja hem fet el gir que ens du a un port més sostenible, amb el gas natural liquat com a combustible de transició. A l'horitzó hi tindrem energia verda. Produirem i subministrarem biocombustibles pels vaixells del futur. Reforcem el nostre compromís amb el planeta, combinant vaixell i ferrocarril, els modes de transport més sostenibles ambientalment. Perquè amb la intermodalitat ja hem aconseguit treure cada any 173.000 camions de les carreteres cap a Itàlia i al nord d'Àfrica, fent-los arribar a destinació per via marítima i reduint d'aquesta manera les emissions de CO2. Tot això ens apropa a un port molt més eficient. I us deveu preguntar com serà? La resposta és a l'horitzó, esclar. És ser un port més eficient per importar i exportar. És formar part dels Green Corridors globals amb vaixells de càrrega, ferris i creuers més exigents en termes ambientals que apostin pel valor afegit per sobre de la quantitat. I també és disposar de terminals de contenidors més competitives i més i millors terminals de vehicles i de ferris. I com ho farem? Amb la fondària dels molls necessària pels vaixells d'última generació, imprescindibles pel futur del Port de Barcelona. Si mirem cap a l'horitzó, podem veure el trasllat de la terminal de contenidors més propera a la ciutat, al nou moll de Catalunya, que esdevindrà una de les primeres terminals neutres en emissions de CO2 del món. El 2030 serà la culminació d'una demanda històrica del port, amb la construcció dels nous accessos i les terminals ferroviàries que descongestionaran la ronda del litoral de camions i augmentaran la capacitat i eficiència de les nostres connexions per tren. El futur ens durà al port del 2030. I ja el podem entreveure a l'horitzó. Un port amb una infraestructura que dona el servei que necessita la societat, preparat per afrontar els reptes del futur i ser un dels grans facilitadors de prosperitat al territori.
Un port que posa el medi ambient, la innovació i la ciutadania al capdavant. El port del futur és a l'horitzó. El veus?